I què? Amb Rita Valero. En una societat de caire capitalista com la que vivim, sembla que ser productiva és l'única manera de tenir valor. Defensem que no és així. També hem de saber gaudir dels moments de no fer res, tan importants com els altres o més. Canto libre para el que ama la tierra y su sangre que late por mis venas. Era para el que la... 5 cèntims. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella. Canto libre para el que ama la tierra. Benvingudis al SIC número 11 ja. La segona part de l'episodi Laborar-te, en el que hem tingut novament com a convidats estudiants de segon del grau superior d'integració social i que ha donat per molt. Per això l'hem hagut de dividir en dues parts. I tot i el que acabem de dir a la frase del principi, el treball és una faceta molt important a les nostres vides. El nostre desenvolupament professional està íntimament lligat al nostre autoconcepte i tenir un bon clima al lloc de treball ens fa veure'ns valorats i motivats. Tot i això, el treball està vinculat a l'esforç i a la capacitat de superació. En un món on els recursos són limitats, formar-se en àmbits productius és gairebé l'única manera de fer-se un futur millor. La teca. Tierra de poetas, cuánta sabiduría ancestral respira esta tierra, fuerza Emanuel. A la teca d'avui explicaré poquet perquè el gruix del contingut el porten les nostres convidades, que també em fa molta il·lusió que hagin vingut. Així que jo només donaré algunes dades sobre els dos grans temes que ens porten avui: salut mental i migració. Sobre salut mental, dir-vos que el 25% dels ciutadans europeus experimentaran un problema de salut mental durant la seva vida. El 27% de la població adulta a Europa es veu afectada per problemes de salut mental, és a dir, 93 milions de persones. L'Organització Mundial de la Salut estima que, al 2020, la depressió va ser la segona causa més important d'incapacitat al món. A Europa, els nivells d'absentisme laboral, de desocupació i sol·licituds d'incapacitat permanent relacionats amb l'estrès i els problemes de salut mental han anat en augment, podent atribuir al voltant del 10% dels problemes crònics de salut i incapacitat a trastorns mentals i emocionals. El cost econòmic dels trastorns de salut mental a Europa s'estima en 240 bilions d'euros anuals, bilions amb B. Els costos directes, com són, per exemple, les despeses de farmàcia, representen menys de la meitat d'aquesta suma. La quantitat major de 136 bilions, també amb B, d'euros, és degut a la pèrdua de productivitat produïda en gran part per l'absentisme laboral. Sobre migració, què direm? Doncs que el 2019 es van reunir a Marràqueix més de 150 països per aprovar el Pacte Mundial sobre Migració. Tot i que el pacte no és vinculant, és el primer acord global per entendre els beneficis de la migració i protegir les persones immigrants en situació irregular. El Pacte Mundial sobre Migració va gaudir d'un consens entre els països assistents a la cimera. No obstant això, països com Estats Units, Xile o Austràlia s'han desmarcat del pacte. També ho han fet alguns països europeus com Àustria, República Txeca, Hongria, Polònia, Letònia o Eslovàquia. L'acord està estructurat al voltant de 23 grans objectius. N'hi ha de genèrics, com la cooperació per abordar les causes que motiven la migració o la millora de les vies de migració legal, però també hi ha compromisos concrets, com mesures contra el tràfic de persones i la tracta de blanques, mesura per evitar la separació de famílies o el reconeixement del dret de les persones immigrades en situació irregular a rebre salut i educació en els països de destinació. Aquest primer acord global sobre migració s'adopta en un moment on el fenomen de les migracions s'ha incrementat substancialment ateses les situacions als països d'origen i es preveu que augmenti. Aquest fet provoca tensions als països de destinació, sovint motivades per creences falses, com que el treball dels immigrants beneficia majoritàriament als països d'origen.
Explica't. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella, canto libre para el que ama la tierra. A l'Explica't d'avui tenim amb nosaltres a Nerea, Noelia i Tami, que ens parlen de salut mental. Què és, com poden accedir a la feina les persones que tenen algun tipus de diagnòstic relacionat amb la salut mental i de quins recursos disposen. I a Amina, Iman, Berta, Dúnia, Amina i Juliana, que ens informen sobre el col·lectiu de persones migrants en general i de dones migrants en particular, com és la inserció laboral per a elles i quines associacions tenen a la seva disposició. Uns temes molt interessants que han preparat a consciència per poder explicar-nos-ho tot molt bé. Un gran plaer tenir-vos aquí. A la primera part de Laborar-te vam parlar de joventut, VIH-Sida i diversitat funcional, però aquests no són els únics col·lectius que pateixen risc d'exclusió social i dificultats a l'hora de trobar feina. En aquesta segona part del programa parlarem de salut mental i migrants, dos col·lectius també molt tocats per les dificultats de trobar feina. Tami, Nerea, Noelia. Ens veniu a parlar d'un col·lectiu molt concret. Ens veniu a parlar del col·lectiu de salut mental. Qui vol començar? La Tami? La salut mental, primer la definiré una mica, que bàsicament, segons l'OMS, és un estat de benestar mental que t'ajuda a enfrontar el dia a dia. T'ajuda a prendre decisions, a poder relacionar-te amb les persones, a tenir un treball adequat i bàsicament poder passar cada dia d'una millor manera. És una capacitat que tothom ha de tenir i, per tant, es pot dir que és un dret fonamental que hem de tenir tot ser humà. Un dret, Un dret. És veritat que moltes vegades se'ns oblida això, que tenim dret a tenir salut mental. Exacte. I llavors, una malaltia o trastorn mental és una alteració a la salut que impacta tant en els pensaments, en els sentiments, en l'estat d'ànim o comportaments a la persona a la qual pateix. Les malalties mentals afecten tant en el nostre benestar emocional, psicològic i social. Hi ha molts tipus de trastorns mentals, però ara no farem esment de tots ells. Ens hem enfocat en dos, i ara mateix són els més comuns i els que més es parla últimament, que seria la depressió i l'ansietat. Relacionats molt amb el tema del confinament i la pandèmia recentment passada. Exacte. Gràcies, entre cometes, a que ha succeït això, hi ha hagut molta gent que s'ha atrevit a parlar-ne, aquests temes, perquè fins ara eren molt i molt tabús, i tot just ara comença a despertar-se aquest poder parlar sense que t'assenyalin amb el dit, no? I que diguin bajanades, que es diuen, no? De les persones que malauradament pateixen aquests trastorns. Sí, perquè en realitat aquests, tant l'ansietat com la depressió, també estan dintre del sac de trastorns mentals, que a vegades pensem que no, que és com una petita cosa, i no ho és. Ens afecten a la nostra vida diària i és important parlar-ho i que no estigui tan estigmatitzat. Bueno, i ajuntar-lo també amb el que han dit les meves companyes, una de cada 4 persones tenen o tindran algun problema de salut mental al llarg de la seva vida. I l'ansietat és un trastorn que, a més, afecta les persones i sobretot a les dones. Per què sobretot a les dones? Perquè realment s'estima que el 26% de les dones presenten un episodi depressiu o d'ansietat major al llarg de les seves vides enfront als homes, que estan un 12%, més o menys. I realment no hi ha un únic motiu. D'una banda, podem trobar les característiques biològiques i hormonals que podem patir, però d'altra banda, existeix la influència de la societat en com tracta de manera desigual a l'home que a la dona i en com els hi exigeix en elles més càrregues i responsabilitats. Bueno, el patriarcat, que últimament ho tenim en boca més habitualment que abans, perquè s'estan despertant mentalitats. Exacte, sí. I a vegades pel simple fet, a vegades no, és que pel simple fet de ser dones vivim amb un seguit d'experiències realment que són discriminatòries al llarg de les nostres vides, ja sigui maternitat, perquè moltes viuen
amb una exigència envers A ser mare, sí, arribada a certa edat se t'està passant el arroz, no sé què, no sé quantos, i els fills per qual, i etc. Exacte. I el no tenir-los també estigmatitza, vull dir que al final és tot una mica, i aquesta sobreexigència no recau en... I la sobreprotecció, l'assetjament sexual, etc. És que podríem estar parlant... Ho deixarem per un altre... Oh, i tant. Convidadíssimes. Doncs continuem parlant d'aquests trastorns mentals. El trastorn mental, abans dels 14 anys, un 50% de les persones poden patir malaltia mental. I també l'altre 75%, abans dels 18, també poden patir. I això fa que la meitat d'aquestes persones no puguin tenir l'ajuda que necessiten. O sigui, estem dient, al llarg de la nostra vida, totes, tots, totis, tothom pot patir un trastorn mental. Sí. I aquests percentatges van en augment. I a més, a sobre de que aquest percentatge augmenta, les persones que tenen aquests trastorns mentals s'han d'enfrontar a una sèrie d'estereotips del seu voltant. Sí, perquè les persones amb salut mental, com tu dius, s'enfronten a mites, estereotips que fan que dificultin la seva inserció social i laboral. Perquè en la societat podem veure que hi ha un 15% d'aquestes persones que pateixen ansietat, que aquesta malaltia provoca angoixa i desconfort, però no dificulta el funcionament de la persona. Però igualment la tenim que comptar com una malaltia mental, però com la societat ho té tan normalitzat, no es nota. Mira, tenia una amiga que deia, vivim en el país de la venda, del vendatge. Si es veu un vendatge, llavors sí que hi ha un reconeixement de la malaltia, de la situació. Però si no hi ha un vendatge, si és un trastorn mental, com que no es veu, no és visible, doncs aquí no ha passat res, no? I has de tirar endavant. I clar, no és així perquè sí que afecta la vida diària de les persones. Aquesta angoixa no et permet fer determinades coses, a part de que pot portar a claustrofòbia o a... Porofòbia. Exacte, que pot portar tant a una cosa com a l'altra. I llavors com vas a treballar, no? Sí. Digues. O sigui que un trastorn mental pot començar sent una ansietat, i aquesta ansietat pot derivar a coses més grans si no la tractes quan l'has de tractar. Exacte. Sí, això sí. Que seria l'ansietat generalitzada. Perquè després si tu dius tinc TDAH o que aquella persona sàpiga que tens TDAH o tens algun trastorn de la conducta, pensen que dificultarà la relació o el treball, o et diran és molt fràgil, no podrà fer-ho perquè tindrà que dirà pot tenir alguna alteració que potser no, que després si dius tinc ansietat o no, o dius és que aquesta persona té ansietat, no ho normalitzarà. Clar, hi ha l'etiquetatge, no? T'etiqueten i llavors surt d'aquesta etiqueta, no? I llavors et tracten diferent o no et tracten directament, perquè hi ha gent que diu ui, no, a veure si me la lia, o a veure si se'm posa aquí mig a plorar, o a veure si hi ha tots aquests mals entesos que fan que a sobre la persona se la pugui deixar fins i tot de costat i es quedi en risc d'exclusió. I explicar una mica que les persones amb alguna malaltia mental poden tenir alguna alteració de la realitat i el pensament, així com la percepció, l'estat d'ànim, de personalitat o de comportament, a diferència d'una discapacitat psíquica o de la demència. El trastorn mental no disminueix ni deteriora la facultat mental, sinó que les altera. No, i que a més amb el tractament adient, sigui assessorament psicològic o sigui algun fàrmac que en alguns casos pot ser necessari o sigui el que sigui, amb el tractament adient cap a aquesta situació ben identificada, doncs aquella persona pot normalitzar la seva vida també. El fet de no abordar públicament i discutir els diferents estigmes associats a les malalties mentals provoca un obstacle a l'hora de poder tenir una política efectiva a la salut mental dins de la feina. I al final cal tenir en compte que cada malaltia té les seves pròpies característiques i cada persona al final té les seves necessitats. Per aquest motiu no hi ha un tractament únic ni generalitzat. El que sí sabem és que l'aparició d'una malaltia mental no es relaciona amb ser una persona feble o massa sensible, com ha dit la meva companya Noelia. De fet, són idees preconcebudes sobre les malalties mentals que només aconsegueixen empitjorar el diagnòstic de la persona, endarrerir l'accés a la cura i disminuir les possibilitats d'una inserció laboral. I, desafortunadament,
Hi ha molta gent que considera que és una cosa que defineix a la persona. I aquest motiu és important estendre la consciència de que en realitat tots podem patir un trastorn mental. En qualsevol moment de la nostra vida, i tant. A més, no definir com és tal. Exacte. No, té Sí. tal cosa en aquest moment. Que pot ser una cosa momentània, pot ser una cosa crònica, Exacte. però la té. No definim a la persona amb el nom de la malaltia. No? I que això no ens hagi d'avergonyir ni pensar que som persones febles o fràgils, perquè realment estem disposats a fer. Clar, de fet, últimament ha sortit bastanta gent coneguda, que això també, vulguis que no, ajuda a donar visibilitat, no? Han sortit persones famoses explicant, doncs, he patit això altre, no? Aquestes angoixes, aquestes depressions, o tinc bipolaritat, tractada i medicada, per exemple, i això em permet portar una vida digna. Ja està. I aquella persona doncs, pot ser actor, actriu, cantant, persones conegudes que han tingut la valentia, no?, de donar-hi veu a aquesta situació i de visibilitzar-ho, no? Igual que esportistes i de més, no? La veritat és que s'agraeix, i sobretot per persones que ho pateixen dia a dia. Sí, és com un suport, no? I com hauria de ser una bona inserció laboral de les persones amb algun tipus de trastorn mental? En primer lloc, cada persona, la persona que ho pateix, ha de ser conscient de les seves pròpies capacitats i també de poder afrontar el que té, és a dir, la malaltia mental de front. Coneixement, no? Un reconeixement propi de les seves capacitats, del que té i del que pot arribar a assolir. Després, poder fer un programa d'inserció laboral exitós, però perquè sigui exitós s'ha de poder donar temps i fer-los flexibles i de manera individualitzada. Altrament, cal treballar amb elles i fer un entrenament previ, on hi hagi un acompanyament i un reforç de les seves capacitats, per tal de disminuir les seves possibles dificultats. I realment, ara, aquí a Catalunya, per poder combatre aquest estigma i poder realitzar aquest acompanyament, han nascut iniciatives. I podem trobar associacions com Obertament o Incorpora de Salut Mental. I ara la meva companya Tami té un seguit de... De recursos? Exacte. Es pot anar Sí. Sí? Doncs explica'ns, Tami. Pues, bàsicament, les persones que pateixen algun trastorn mental poden tenir dificultats per trobar feines o poder incorporar-se al món laboral, i per això hem trobat 4 recursos, que el primer són centres de treballs especials, que bàsicament són empreses que asseguren un treball remunerat, i com qualsevol empresa té l'objectiu de produir, però sota aquest objectiu de produir també té una funció social. Bàsicament, la finalitat és poder donar un treballador que, dins el que pugui fer o dins les seves capacitats, doni una feina i aquest tingui un salari remunerat. Després... Molt important, perquè moltes vegades, degut a aquestes situacions, és com, doncs que cobri una misèria i ja està, i no és just ni digne. Exacte. Després tenim els centres ocupacionals, que són equipaments d'acolliment diürn, on les persones poden anar i se li ofereix una acció rehabilitadora i habilitadora per persones que tenen algun trastorn mental o l'han patit o estan en aquest procés d'assimilació. I bàsicament és per persones en edat laboral que té com a objectiu capacitar a les persones per aconseguir una màxima integració dins de l'àmbit del treball. I, per exemple, aquí a Palafrugell està el Centre Tramuntana, que es pot considerar tant un centre ocupacional com un centre especial de treball, i a Girona també podem trobar la Fundació Ramon Noguera. Després tenim una cosa que es diu tallers prelaborals, que, com diu el seu nom, és un taller on les persones poden anar per així promoure la integració laboral i fan un aprenentatge de les habilitats socials i laborals bàsiques, que, per exemple, aquest tipus de tallers van molt bé per persones que tenen algun trastorn de conducta, que potser són persones més... potser necessiten el seu temps o les seves habilitats socials són més pobres, per dir-ho d'alguna manera, i aquí les entrenen per un moment, quan tinguin un treball, sàpiguen què fer o com actuar. I per últim tenim l'encavalcament laboral, que bàsicament tenim les empreses col·laboradores, com es diuen, que són centres de treball, que ofereixen un contracte laboral a persones per tal de treballar dins d'un grup i fer funcions o tasques administratives o del que sigui dins del centre en un període de temps. Poden ser 3 mesos, 2 mesos, però sempre tenen una data d'inici i una data de finalització.
però com a mínim així tenen una experiència laboral, que també Exacte. és molt important, no? Sí. Superbé, no sé si ens voleu afegir alguna coseta més per concloure el tema. Ens agradaria acabar amb una frase, vale? I és que al final tothom té salut mental, igual que tothom té salut física. I amb dues realment canvien durant tota la nostra vida. I tant el nostre cos com la nostra ment es poden sentir malament durant un període de la nostra vida. Doncs ens quedem amb aquesta idea, amb aquest concepte, una frase molt enriquidora. Moltíssimes gràcies per fer-nos coneixedors i coneixedores i coneixedoris de tot aquest món del trastorn mental i de que se'n pot sortir, es pot tirar endavant i es pot arribar a tenir una vida digna. Gràcies. Gràcies. Gràcies a tu, Rita, per deixar-nos formar part del teu podcast i haver-nos convidat. I continuem en aquest programa especial del Sí i Què amb companys i companyes que estan estudiant integració social. En aquesta ocasió tenim amb nosaltres a la Berta, la Dúnia, la Iman, la Mina, la Juliana i la Ami. Molt bones, Molt com bones. esteu? Molt bé. Un plaer tenir-vos aquí per explicar-nos sobre un col·lectiu molt concret. Qui vol començar a explicar-nos sobre aquest col·lectiu? Amina. Sí, doncs jo mateixa. Bueno, primer començarem definint què és un immigrant. Doncs un immigrant és una persona estrangera que en comptes de tornar a casa seva després de fer un viatge, una visita o una formació, o pel simple fet de voler buscar-se una vida millor, decideix quedar-se en un país del qual no té la nacionalitat. És un col·lectiu heterogeni i complex, és a dir, que tenen diferents procedències, edats, gèneres i etc. I això dificulta definir unes característiques comunes. I seguidament tenim els factors competencials, on trobem que pel que fa a les seves competències tècnico-professionals, sovint o no en tenen o han de passar per un procés d'homologació, per tal de que se'ls reconegui. A més, com provenen de realitats diferents de les nostres, hi haurà un gran desconeixement de les competències de base i d'accés a l'ocupació, i també de les instrumentals bàsiques de coneixement, i aquí entra l'entorn laboral i social. I també trobem la diferència de llengua, que és un gran factor. Clar, és que són moltes coses, la llengua, la cultura, els costums, són moltes coses que no és incapacitat a l'hora de desenvolupar la seva feina, sinó que és vinc d'una cultura totalment diferent i llavors ara com m'adapto a aquest lloc que té unes altres maneres de fer les coses, no? Sí, tant. Iman, tu continues explicant-nos. Sí, i ara fent especial referència a les dones, ens agradaria mencionar que hi ha un estudi sobre la realitat laboral, familiar i social de les dones immigrants a Catalunya, que respon a una necessitat important en la societat catalana actual, entendre i donar solució a les situacions de discriminació i desigualtat que pateixen moltes dones immigrants per raó de gènere i sobretot per raó d'ètnia. Una discriminació pel que fa a la dona immigrant obstaculitzant la seva integració sociolaboral que les col·loca en una determinada posició social des d'on parteixen en desigualtat de condicions, especialment de cara a la mobilitat laboral i social. Encara que és cert que tant el sexe masculí com el femení, quan parlem d'immigració nouvinguda amb els tràmits de treball, solen treballar sense contracte i sense cotitzacions a la seguretat social, posant moltes vegades en joc la seva integritat física, ja que segons les dades aportades en aquest estudi, els immigrants no solen tenir les mateixes condicions pel que fa a sindicats, assegurances laborals, prestacions, etc., que les persones autòctones de Catalunya. Clar, regularitzar tot això és superimportant, perquè si no, moltes vegades ens trobem amb persones que porten la tira de temps treballant de manera il·legal perquè han set persones que han migrat i no se'ls hi han arreglat els papers. Totalment, sí, sí. Tornant a les dones, hem de tenir en compte que la característica més notable de la migració laboral femenina és que se sustenta en la reproducció i l'explotació de desigualtats de gènere per part del capitalisme global. La majoria de migrants femenines realitzen feines que constitueixen els nínxols laborals menys desitjables en quant a la remuneració, a condicions laborals, a proteccions legals i reconeixement social. O sigui que a sobre és migrant i dona, no? És com una motxilla més, Sí. no? Un estigma més i una situació de complexitat més. Totalment. Doncs, tornant a la inserció sociolaboral, doncs aquí sí que podem establir alguns punts en comú per a la majoria,
respecte als factors personals de la seva trajectòria vital. Destaquem 2 que determinaran la seva ocupabilitat. Pel que fa a la trajectòria personal i en casos particulars, és a dir, no per tothom, pel fet traumàtic de la migració en si mateixa, poden presentar la síndrome d'Ulisses, que es caracteritza per un estrès crònic que està per sobre de les capacitats d'adaptació. També tenim que, pel que fa a la trajectòria laboral i formativa, n'hi ha tantes com persones, però en alguns casos ens trobem amb una gran manca de qualificació i d'experiència laboral, i això dificulta molt la seva inserció. També tenim el factor personal de posicionament davant del treball, és a dir, que tenen alta motivació econòmica per a la seva subsistència, però també trobem que per poder quedar-se en el país el que necessiten és cotitzar a la Seguretat Social per mantenir el seu permís de residència i treball. És a dir, una mica el que havíem dit, no? El fet de que els hi facin un contracte, però a més ens has parlat d'una malaltia que es pot afegir a tota aquesta situació, per si no n'hi havia prou, no? I bueno, per acabar aquesta petita introducció, convé indicar que per part de les empreses del país, i fins i tot diria que de la societat, els immigrants són ciutadans de segona classe, els quals, per la seva necessitat d'obtenir una nova vida o ajudar els seus familiars que segueixen al país d'origen, se'ls exigeix que renunciïn a alguns drets com a persones i com a treballadors, a canvi de quantitats infímeres de diners en relació a la feina que fan i en les condicions en què ho desenvolupen. Diríem que són considerats, perquè no ho són, de veritat. No són ciutadans de segona, sinó que són considerats així pel seu entorn i moltes vegades pels empresaris que els agafen, no? Llavors, és amb això amb el que s'ha d'intentar trencar, en veritat, no? Exactament. Doncs, Déu-n'hi-do aquesta introducció molt completa, moltes gràcies. Doncs ara la Dúnia i la Berta ens explicaran aquest punt tan important, no?, a l'hora de treballar. Exacte. Doncs, dintre de les discriminacions a la inserció laboral, les dones pateixen el que s'anomena la triple discriminació, que no només té en compte el fet de ser immigrant i el gènere, sinó també el fet de ser treballadora. Dins d'aquesta discriminació, la dona no només tindrà dificultats a l'hora d'inserir-se al mercat laboral, sinó també que els llocs de treball disponibles que podran ocupar seran sectors concrets d'ocupació, i la majoria d'aquests treballs són precaris, on els salaris són molt baixos, on no es donen alta de la seguretat social, i això afecta sobretot a les dones que han arribat al nostre país per dificultats econòmiques i que a més no tenen cap formació. Podem posar exemples d'això, no? Les dones de la neteja, les nanis, cangurs, etc., no? I altres feines que potser ara no em venen al cap, sobretot aquestes dues són una mica les que més, no? Sí, exacte. I ara la Berta ens parla sobre aquestes diferències també, no? Sí, qualsevol diferència pot desencadenar un procés discriminatori. En el cas de la discriminació que pateixen les persones migrants, en destaquem principalment 5, com pot ser la nacionalitat, la cultura, que tracta de valors, símbols, pràctiques on també s'inclou la llengua, les tradicions, les creences, el fenotip, que fa referència a la imatge corporal, com el color de la pell, la forma dels ulls o qualsevol altre aspecte físic, la posició econòmica i el gènere. En general, parlarem tant d'homes com de dones, en aquest cas la dona com a destinatària habitual. També, com a factors propis de les persones migrants que dificulten la seva inserció laboral, podem trobar el poc o inexistent domini de l'idioma, el prejudici i desconfiança dels possibles ocupadors, falta d'informació i formació professional, desconeixement del mercat laboral, problemes arrel del desarrelament cultural i familiar, aspectes psicosocials com la desmotivació, frustració, ansietat, baixa autoestima, i en el cas de les dones, les responsabilitats familiars no compartides. Clar, perquè al final basta qualsevol cosa que sigui diferent a lo normatiu com per assenyalar aquella persona, no? I perquè aquella persona doncs no li deixin potser acabar de desenvolupar-se o d'integrar-se en aquest món laboral. Segons les dades d'EMI, que són unes enquestes realitzades a dones immigrants a Espanya, ens diuen que un 50% de les dones, és a dir, un de cada 2 dones, afirmen haver patit discriminacions pel seu país d'origen en l'àmbit laboral. El que més es repeteix és que no els han volgut fer un contracte, ja que el 14% d'aquestes dones ocupen un lloc informalment, és a dir, que no tenen un contracte ni tampoc se'ls dona d'alta a la seguretat social. Una altra discriminació és que les han obligat a treure's un símbol religiós o cultural, com és per exemple el vel.
han evitat que tinguin un lloc de treball cara al públic o tractant persones. Ha sigut com, amaguem-ho, no? Sí. Si t'has de quedar aquí, que no se't vegi gaire. Uau. O sigui, a sobre del viatge, de les dificultats, de l'adaptar-se, de totes aquestes coses, no? A més a més. També s'han dirigit a elles amb adjectius o paraules que ridiculitzen el seu origen, nacionalitat, religió, etc. I a més també s'han sentit més controlades o vigilades en el lloc de treball comparat amb altres treballadors d'aquell mateix lloc de treball. Com amb una vigilància extrema, sigui que si falta alguna cosa segur que ha estat la persona migrada, que m'ho ha pres. Sí. Clar, tots aquests estigmes i prejudicis que es tenen entorn a aquest sector, no? Exacte. I ara les nostres companyes Juliana i Ami ens explicaran una faceta més, una part més d'aquest col·lectiu. Clar, llavors a partir d'aquí considerem important estar aquí per generar tant un espai representatiu o simbòlic des de les nostres aportacions socials cap a aquestes dones que pateixen aquests diversos factors i especialment, sobretot en l'escassetat i el poc reconeixement a aquestes associacions que parlarem a continuació. La primera associació que trobem s'anomena Fundació Surt, que aquesta es centra amb aquest col·lectiu de dones immigrants extracomunitàries que presenten dificultats per a la inserció sociolaboral amb l'objectiu d'acompanyar-les en el seu procés d'incorporació i a la societat d'arribada i al mercat laboral. En especial, sobretot, es caracteritza per ser una entitat d'acció social, llavors que treballa també per als drets econòmics, socials i culturals d'aquestes dones i per erradicar aquestes discriminacions que pateixen en la seva vida quotidiana. La segona associació Deixa'm dir als nostres oients, que aquests cops que sentiu és perquè l'Ami està vivint de manera molt intensa els problemes i els Totalment. d'aquest col·lectiu i per tant està donant cops a la taula en plan, és que això no pot ser. I perquè veieu que és que ni ho estava notant, o sigui, literalment m'ha sortit del cor. Això ho diu una noia immigrant que sap que ha patit aquestes discriminacions i sap del que parla. Encaminant una mica la situació, parlaré de la segona associació, que s'anomena Programa Sara, que aquest programa està dirigit cap a dones, principalment travessades per processos migratoris que necessiten millorar la seva ocupabilitat i capacitació en el mercat laboral, ajudant-les també en el seu procés de formació i poder, una manera de tenir aquell reforç, aquell suport que elles necessiten i on es pretén millorar la seva autoestima, especialment les que es puguin trobar en una situació d'exclusió social tal com laboral. Capacitar-les amb un programa també de formació en funció de les seves necessitats, capacitats i possibilitats de cerca de feina a l'entorn proper i que inclogui formació en les eines digitals i que es puguin formar i millorar la seva autoestima i la seva autonomia. I ara la Juliana continuarà parlant-nos d'altres associacions que també s'encarreguen d'afavorir aquest sector concret. Sí, us explicaré 4 fundacions que, per molt que hagin sigut les últimes, no són les menys importants. La Fundació Aret és una associació que es dedica a acompanyar persones en alt risc de vulnerabilitat, majoritàriament dones que provenen d'un altre país o de serveis socials, perquè així aconsegueixin la plena integració a la societat. L'objectiu final és fomentar la seva autonomia a través de la formació i l'acompanyament integral, permetent posteriorment la incorporació al mercat laboral. La Fundació ATSIS és una associació que es dedica a la intervenció socioeducativa i a la inserció laboral. Aquesta tracta de donar suport a la població immigrant i ajuda a la promoció de drets a la dona. La seva missió és construir una societat més justa i solidària mitjançant la promoció integral de les persones i grups empobrits i exclosos. La Fundació APIPACAM respon a la voluntat cívica de compromís amb la gent, de donar suport a les persones i famílies en situacions de necessitat, de manca de mitjans econòmics i o dependència física o intel·lectual, procurant la continuïtat dels tractaments, de les metodologies i les avaluacions, per tal de col·laborar amb la capacitació, el foment de l'assertivitat, l'empoderament de les persones i la recuperació de les seves xarxes socials.
qüestions molt, molt importants a l'hora de trobar-te en un lloc desconegut, sense xarxa d'amics, de família, de persones que et puguin donar un cop de mà, no? Totalment. Tant a nivell material com a nivell emocional, sobretot. El programa de cooperació amb Rashidia al Marroc és un programa de suport al desenvolupament local que lluita contra el desarrelament de les persones a causa de la manca d'oportunitats i col·labora en el desplegament dels serveis socials i comunitaris a la província de Rachida, situada al sud-est del Marroc. Doncs molt important aquestes associacions que treballen en pro de poder ajudar a totes les persones migrades que tinguin algun tipus de dificultat. No sé si ens voleu afegir alguna coseta més per acomiadar-nos. No, únicament que sí, sense les associacions doncs és un punt de recolzament a tot aquest col·lectiu, que sembla que no, però és un gran punt a favor. Doncs moltíssimes gràcies, un plaer tenir-vos aquí, Berta, Dúnia, Iman, Amina, Juliana, Ami. Moltes gràcies per donar-nos el vostre coneixement sobre aquest sector i il·lustrar una miqueta més i als nostres oients i les nostres oients sobre aquest tema. Merci. Moltes gràcies. A tu, que vas dir bé. Glossari. Productivitat. Capacitat de produir que té la indústria o la natura. La productivitat de la terra depèn de molts factors. En economia, és la relació entre la quantitat de recursos utilitzats i els productes o serveis que se n'obtenen en un temps determinat. Es pot expressar matemàticament. Una productivitat més alta utilitza els mateixos recursos, permetent augmentar la rendibilitat d'una empresa. Els augments de productivitat es poden aconseguir mitjançant inversions i bones gestions i relacions laborals. Sistema laboral. Conjunt de normes i procediments que regulen una manera de desenvolupar les tasques al lloc de treball. Responsabilitat. Valor en la consciència de la persona que li permet reflexionar, administrar, orientar i valorar les conseqüències dels seus actes en el plànol del moral. Una vegada que passa al plànol ètic, posada en pràctica, s'afronten els resultats de la manera més positiva i integral, sempre en pro del millorament laboral, social, cultural i natural. Equip de treball. Grup de persones que s'organitzen per aconseguir un objectiu comú. Motivació. Procés intern, estat mental, que activa, dirigeix i ens permet mantenir una conducta adequada per a la consecució d'un objectiu concret. És un estat impulsor que sorgeix dins l'organisme que s'activa per necessitats innates o apreses socialment i que dirigeix la conducta cap a l'assoliment d'allò que vol. Desprevingudes. I al Desprevingudes d'avui tornarem a preguntar a les nostres convidades a l'estudi, per tant no serà un Desprevingudes al carrer, però sí que les hem enganxat desprevingudes amb aquesta pregunta. Per què et vas decidir a estudiar integració social? Bueno, jo vaig escollir integració social perquè sempre m'ha agradat molt tot el que és el contacte directe amb les persones i tenia pensat fer educació social, però me van recomanar aquest cicle per poder estar una mica més preparada i com era el cantó de casa, doncs vaig dir, va, anem a fer integració. M'agrada molt el cicle, la veritat que sí. Totes les assignatures i les pràctiques és el que més m'està agradant. Bueno, va ser una cosa caòtica perquè, jo volia estudiar educació infantil, però va haver un profe que em va dir hi ha integració social, no sé si vols provar, és una cosa bona i jo crec que estaria bé que ho provessis i em vaig ficar. Al principi em va costar, però me va agradar i fins ara crec que he après moltes coses i també he evolucionat com a persona bastant en aquest cicle i les pràctiques m'estan encantant i crec que no veig ni al final perquè dic,
Que ràpid. Per exemple, les meves pràctiques és en una escola i és molt, com dir-ho, és una bona experiència perquè també estic aprenent coses d'educadores i d'integradora perquè també veig els punts de vista de cada nen i m'està enriqueix. Jo seré sincera i jo desconeixia per complet aquest perfil professional i jo sabia realment que volia dedicar-me a un col·lectiu en concret. Vaig mirar les alternatives i vaig trobar aquest perfil professional. No estava del tot segura, però al final estic agraïda d'haver pres la decisió d'haver fet un grau superior abans d'una carrera. Perquè ara puc treballar, he crescut tant professionalment com a persona i gràcies a aquest grau superior he descobert coses que no en sabia, que no n'era conscient i realment ara puc saber i sóc conscient d'on enfocar-me. I llavors el meu camí, com que s'ha anat despertant de mica en mica, no? He anat veient petites coses que desconeixia per complet i estic agraïda. De totes les branques que hi ha, la social és la que més s'adapta amb la meva forma de ser. I estant dins d'aquest món em sento, doncs, jo. Jo he tingut la sort de saber que des d'un principi ja tenia una idea de la branca que jo volia fer i era aquest cicle, la veritat, fins i tot abans de fer batxillerat. Primer de tot perquè em considero una persona sociable, per dir-ho d'alguna manera, tinc facilitat a l'hora de comunicar-me amb altres i jo crec que en aquest àmbit en el que em trobo, com aquest cicle d'integració social, doncs és com que em sento còmoda, la veritat. O sigui, crec que he tingut la sort des de molt abans saber que volia fer això. Bueno, jo soc la Iman i a mi m'agradaria dir que quan vaig acabar d'estudiar el batxillerat no sabia què fer, no sabia què seguir estudiant. I després d'haver fet una petita recerca de les carreres que hi havia i dels cicles, la veritat que quan vaig caure en integració social em vaig donar compte que aquest eren els estudis amb els que més identificada em sentia i era el que realment jo estava buscant. Cirereta. Escull una feina que t'agradi i no hauràs de treballar ni un sol dia de la teva vida. Confuci.